agres i dolces, les manies... Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes a un nou capítol del nostre podcast agres i dolces. vosaltres ho diem i vosaltres ho aplaudim. Què tal, com estem? Bueno, no volem Molt bé, contestar-me. estic molt bé, i tu? Molt bé, pues jo també. Jo vaig a contar per primera cosa que m'he tingut que posar una sudadera, un jersei d'Aitana en el faldó per fora perquè el meu era massa blanc. És que sabeu què passa? Que encara no tenim caché pa jugar a un estilista. O una Però estilista. nosaltres tenim massa estilo. És que... Claro, però no es posen d'acord en la roba que s'han de posar i s'havien posat els dos blancs com la paret... Bueno, com una paret blanca. Esta no. Vale, la introducció d'avui, lo que vull que és fer hype. Jo vull fer hype. Vale, pues fes hype. A veure. Perquè, bueno, estem en tràmites. Però Estem és que, en tràmites. Claro, estem en tràmites perquè en un capítol que no vaig a dir ni noms, ni número de capítol, ni res. Es va nombrar a persones. Es va nombrar a persones. Bueno, entonces I mos nombren va a arribar a les persones. nostres Oides, oïdes que li havia sentat mal a certes persones. que era broma. Era no és mentida. aixina. I aquesta persona que en teoria li va sentar mal mos ha escrit i mos ha dit que tot bé. Que contentíssima. I que tot, entonces... O contentíssime. Contentíssimi. contentíssim. Entonces, Contentíssimi. ja veurem perquè volem fer coses en aquesta persona. És que tu comprens que ja en els primers capítols Polèmica. hi ha una persona, hi ha persones que es dediquen a escampar que la gent està enfadada en el que diem nosaltres quan és mentira. És fort, És que... Pues això, estem en tràmits per fer coses guais. Guais. I que disfruteu. Per I nosaltres són guais. relacionades en agres i de I tot. no. I Tenim una cosa en el cap que a mi no me la diu ningú. Ja. I ja donarem pistes. Ja més donarem avant. pistes. Però ja sabeu que anava Quan una tinguem cosa. algo pensat o tancat. Pensat està. Pensat està Tancat, no. Tancat no. Podem canviar molt les coses de si ja i no se sabe. No se sabe nada. I ja està, no? Ja hem fet prou hype? Ja hem fet prou Què hype. considereu? Poseu en els comentaris, heu fet prou hype. Hashtag, no sé què. Hashtag... Contra más jascas y más jascas pongáis, mejor. Hashtag hype a tope. Vale, sí. No. Vale, entonces ya es hora de dur a la Convidar. convidada d'avui. Així que presentem a La Iris. Bueno, a la convidada d'avui, Iris. Sí. Bueno, pues així tenim a la convidada Iris. Benvinguda. La convidar Iris. Si no tinc res que veure. Iris. Punto. No, Iris és la meva germana i pues... Altra volta, la familieta sí, eh? És que som que una no eixim familieta. No eixim, lo mal és això i lo que queda. La No, això veritat. sí que és de veres. Jo Lo no que dic queda. res. No, Si no. veu que després del percentatge de convidats total és el 70% família nostra, s'aguanteu. Però és que No, hi és ha- que no són convidats famosos, que nosaltres portem a la gent que A ens la dona. gent anònima, no eres Puta famosa, gana. Iris. Però és que, què passa? És que són família, no podem fer altra cosa? Així no més fàcil. Avui i m'ho més ha fàcil. posat aquestes tasses, pobre, Ah, no sí. sé ni com... Que s'ha dit que això s'ha de veure així, perquè si no, no fa comboi. A veure tu, l'ambisca, Si fas que així és així, tot molt fràgil. No, així no. No n'hi ha Lo res del bo... ditet ja cada un que faci el que vulgui. Depèn de... Ai, mare de Déu, que tremolors. I si pot ser, fem ruïdet, que aquí que li agrada més, ixa manieta, així. Claro, és que has dit la manieta perquè ja heu llegit el títol del capítol d'avui. Les manies. Les manies no les curen els Tinc metges. que dir una cosa ara mateixa. Són manies. Jo no sé per què m'heu triat a mi per vindre a comentar les manies. És per alguna cosa en especial? Perquè és molt Maniàtica. maniàtica i damunt molt... Això no és de veres. Que es queixa de tot. No, Cada cosa jo- que Però fa la així, gent. així, És que anem a entrar en conflicte. Però jo crec que eres... que es fijen en les manies dels altres. Pot ser? No, és per això, per Sí, lo que pot t'han ser, triat pot a ser. tu. Però Però sí, si vols es que fija siga molt. Ja, aquesta però vaig cosa... dir, ja que estem així i que m'heu convidat per parlar de les No, però a manies... part sí que... Calla un moment, Vale. que estic... És la És germana... que tens una mania... Ja ho veureu, ja ho veureu. Què dic? Pues ja que m'heu portat així i serà per algun motiu, a lo millor és que vosaltres heu vist alguna mania que jo mateixa no em veig a mi. No, però jo Perquè sí- jo vaig estar pensant, i quina mania, i no m'eixia cap. I en tinc? Bueno, Sí, després. sí. Perquè me s'ha corrit la idea, antes de vindre així, la brillant idea, de preguntar-li a ma mare, que Jo no si m'ho he no sabeu preguntat. qui és, si no sabeu qui és, si la veuen en una càmera així i tal, és ma mare. Rosa. Tot Així el no món la crec. coneix. Així no, això antes. Així no. Y me s'ha ocurrit la magnífica idea de preguntarle, y bueno, no Pues jo parava. no li he preguntat. I no sé què, però claro, com feia 2 setmanes que no la veia i venien de quintos, ha començat a dir-me, tens la mania de deixar-te clarinet per ahí, del mono, bueno, m'ha dit tot lo de quintos que volia dir-me, que feia setmanes que no em veia i m'ho ha dit. Jo dic, això no són manies. Això és que
Això és que estàs bonegant-me perquè eres ma mare. Exacte. No, però sí que és de veres que a voltes Iris em diu, tu no has notat que aquesta persona fa aixina de repent? O... Jo crec que sí. No, Però sí això que ho ha també és dit. perquè eres pedagoga, un poc. Soc pepsicola. Però també estava jo pensant en ma casa i dient, és que no sé si és mania, vici, perquè jo crec que no són manies, són vicis. És que no sabem... És el mateix. Malhàbits o hàbits. És el mateix, jo penso que és el mateix. Jo vaig dir que és el mateix. Avui és el mateix. No sabem on establir els Bueno, límits. dona igual, Així és que pues parlem entonces un poc de ho diem tot i ja està. Sí. De totes maneres, per exemple, ara són... Jo, per trencar el gel, ja et dic la primera. Ara Però són... teua? No. Meua? Ara són la 1:05. Ai. És l'única teua que tinc que apuntar, eh? Jo ja sé quina és. Claro. Són la 1:05, no? Ah, sí. Ara mateix, quan estem gravant això. I, clar, ara una persona diria, ja són quasi la 1, no? Això és lo normal. Però és que Iris, si són les 12:32, ella ja diu, ja són quasi la 1. És que ahir estàvem en l'ensaio i era les 10:08 i diu, mare, ja són les 10:30. O no sé si vas dir, ja són les 11 quasi. I jo, a veure... I és una mania que té de sempre, que ara ja és un poc de broma. Sí, ara és un poc de broma, però se continua igual, eh? Sí, però és de deberes. Saps jo crec que passa? Que com treballe i faig de 45 minuts i en 45 minuts és com que dic, són i 20, ja són... Ja em estem queda acabant. 5 minuts per d'això i 5 minuts per d'això, però antes de treballar en això ja ho feia. Ja. Entonces lo que ha dit no té sentit. No, té. Però bueno, ara li trobes aquesta justificació, doncs vale, doncs està bé. Per quedar-me més tranquil·la. Alguna mania que tingues tu? Una mania que tots sabeu i que m'agrada perquè em relaja moltíssim és el moño. Vale. Tot el món ho sap, ¿vale? El moño i les porretes des dins. ¡No està que le moño! És que, claro, ma mare, quan em veu fer alguna mania, en compte de dir-me, no faig aquesta mania, i s'entera toquisqui, tots els que estem ahí, que normalment són els de la família, entonces, i des de la família ja ho saben. Sí. Les porretes des dins, les ungles, però, claro, per mi Què això són les no és una porretes des mania. dits? Les porretes, Pues això. això. Jo sóc això. Jo la mania que tinc és mossegar-me els costadets. Les Jo ungles mossegava mai. molt les ungles. Les ungles no me les he mossegat mai. Una mania Jo les top. ungles sí. Jo mai. Però tinc que dir que fa 7 anys que no me les mossegue i res, i entonces ja no mossegue les ungles, però sí les porretes, quan estic molt nerviosa. Jo sí que mossegué les ungles i diu onicofàlgia. Però jo, les ungles jo no. Però això i els labios tots. Lo del Los moño labios sol ser totes. sempre quan el tinc net, quan el tinc brut, no, perquè està tan brut que no... No et dona ganes ni de posar-se-lo a la boca. Però quan està net, les puntetes estan molt obertes, perquè les acabes de secar i tant, entonces em dona molt de... Heu vist aquests vídeos d'explotar granets i tot això? Que bo. Que molta gent té molta mania de fer A mi això. no m'agraden A mi lo de gens les aquests puntes és que si em donaran un moño ple de puntes em podia passar 4 hores obrint Així. les puntes. Que bonico, doncs ja sabeu que li haig de Quan em regalar alguna esgau fent això, no em digueu res perquè estic totalment en una altra. zen, modo Estic zen. escoltant-vos, Jo segurament estic escoltant-vos. Però... Però estic... És mogolló de voltes. És jo. Així, en esta cara, I així no. A veure com ho No. fas. Així. Entonces jo faig així a poc amunt i ixen les puntes obertes. Entonces a voltes Teresa m'ha enviat moltes voltes algunes fotos i em diu, mira aquestes puntes, que xules. I jo dic, uau, m'agrada, xica. Uau. Altra mania que tinc, que vaig a fer-ho jo perquè si no estic a disgust, així. Tinc una mania que és quan estic treballant o m'alce de bon matí i tinc que fer alguna cosa, tinc que encendre un ciri o un encens. Incienso. Encens. Tu dius incienso ja. L'encens normalment sol ser a partir de les 8 de la vespre, però Té horaris, el ciri té que ser o del matí Te la goza fumar ja. o del matí atrevissi també. Bueno, entonces l'ha portat així. I està sonant. Què tens ahí? He portat un ciri que li vaig comprar a la meva cunya Sandra, però al final no he pogut evitar-ho i l'ha encetat jo. Li diré que li compraré un altre i ja està. No sé El Sandra veu el podcast, Sandra, pues això és teu. Sandra. Mente. No puc encendre-ho en este. És que a saber... És que Però eixe no l'estre de patiu, casa. perquè n'ha portat un altre descreuats. Eixe sí. Este no pot ser. Creuats no falla mai. No sé si ho veureu des d'ahir. Segurament més alguna cosa. Xina. Xina. I això a mi em dona tranquil·litat. Molt bé. És com encendre-li un ciri a la Mare de Déu, però xica, no té la forma de la Mare de Déu. No té, desde luego que no la Cada té. un La que cara, el color de cara, Cada un que més. li Pot doni el ser. sentit que vulgui. Ja Exacte. està. Sí que és de veres. No, ara parlant que m'ha ocorrit la mania que té ella, nosaltres en casa tenim una llar. Una... Foc, sí. Foc de llenya. Però Això, però una altra més cosa. modern. I ella lo que té la mania és d'apegar la seva esquena, apretar al cristal. Però està ahí hores. I després diu, ai, este crema. No es crema. Jo no puc estar que ni ahí m'agrada molt la calentor. I ni tot dos això- segons, i així. Això també té relació en què m'encanta dutxar-me a 42 graus, perquè no en té més, la dutxa, perquè mon pare la va posar hasta 42. I m'agrada molt dutxar-me a 42 graus. M'agrada molt. I a ma casa sí que passa, a vas a 3 cases i no passa, i entonces no puc dutxar-me perquè tinc fred. A 38 graus tinc fred, entonces, bueno, pues això.
Una mania. Una mania que és molt friolera. Això sí que és de veres. Molt Però això no és una friolera. mania. No, Ni un això vici, és... que El sóc vici és aixina. el que tu fas front tot això. Exacte. Com la manta elèctrica, també. Exacte. La mentalitat Podria que passar-me és la un vida vici- enrotllant la és un manta. vici que mos l'ha pegat. Que jo vos dic que no gasteu No se la manta compreu. elèctrica. No se la compreu. Jo no la he comprat perquè veig Perquè que no podeu eixir d'ahí, una volta entres no eixes. No eixes, no eixes. I l'antifàs igual. A l'antifàs també. Jo tinc una mania molt... crec que és la meva mania més gran, en les llums. I la nostra col·laboradora Aitana també la té, i és que no puc, però per res del món, menjar si em fa sombra algo. Però és que m'agarra, en plan... M'agobi, en plan, veig la meva sombra del meu cap o de lo que siga damunt del plat Pues i és quan com... el fa la sombra al mòbil no no, està no, nerviós. Al plat no, perquè no estic menjant mentre em fa la sombra al Claro, mòbil. perquè estàs en el mòbil i en el plat ahí. Claro, però quan llevo el mòbil fa la sombra al cap. Ah, ja. Tinc que tenir una llum així. Jo també tinc una cosa que m'ho han dit molta gent, però jo per mi no és una mania. Per mi és un hàbit bo, perquè a més parlem del sèsamo. Està Que infravalorat pesat. el sèsamo. Mengeu més sèsamo. Poseu-ho en tots els puestos. Jo li poso en el puré, li poso en les ensalades, en la pasta m'encanta la pizza, tot sèsamo. Jo soc igual, però en la salsa barbacoa. Que té que estar sempre. Això és pitjor, perquè els sèsamos són Natural. és O natural. pimienta negra, també tinc que posar-li a tot. Són Pimienta llavors molt bones per menjar. No se'n passeu tampoc, perquè si no... Això dic jo, vos creixerà... Bueno, no sé com creix. I una cosa que m'ha dit ma mare, a part de no apagues la llum quan eixes de l'habitació desordenada, bueno, tot això que no són manies, ¿vale? M'ha dit Són hàbits. que tot el món també ho sap, quan m'agrada una cosa, per exemple, este suéter, el tinc en blau, en negre, en blanc, en morat un poc més... 4 pedidos. Perquè quan m'agrada una cosa i m'agrada molt, me la compro en molts colors perquè si em senta bé i sé que em senta bé, doncs xica. Aprofitar que Si els existeix el colors són molt model... importants perquè el sente bé. No sols la Els colors són molt importants perquè el senti bé. Tu estàs massa blanc per portar això. I Jo, és que si si és... supergran. Jo és que quan és estiu no estic tan blanc, però és que això no m'ho vaig a posar estiu. Però si és blanco roto, tu tens la cara més blanca rota que... Què? Tu la A cara rota. ratos, això està més oscur i jo està Home, més perquè clar. tens un pelorío ahí que fa... Bueno. Hòstia, és això. Altra cosa Parlant que de m'agrada. pèls, no, parlant de Parlant de pèls. peus. Pèls. Peus. Peus, jo i tu. Va, primer pèls i després Pèls, jo tinc una mania que és... És que és una A mania veure què molt diu. asquerosa. No asquerosa. Però jo tinc la mania de netejar-me les celles de pels morts. Entonces, a vegades... Raca, em raca, veus raca, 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 No, raca. en classe estic així. Això I me fa molta l'acumula gent. ahí. Me l'acumula i després tire. I de la pestanya igual. Jo soc I ara quan- digueu les peus. Ah, sí, els peus, ja està, punto. Que, vos... Que odi els peus, però són manies. Ella més. Si em rossa un peu, Però això és asco, inclús. ja siga gelato calent. Fòbia. Podofòbia. Anem a posar-li. Peulifòbia. No sé quina fòbia és ixa, però em dóna Podofòbia. mania veure els peus... Ai, no em puc posar xancles perquè em dóna asco veure els peus de la gent. Pues I tu no els els meus. mires. Jo tinc Però una és que els meus anècdota... tampoc m'agrada ensenyar-los. Jo tinc una anècdota dels Pues a mi peus no. d'Aitana, la nostra col·laboradora, Tens que un una dia quan anècdota. vam dormir junts, Uau. em va arrimar els peus, no sé, que asco. i jo, que asco, que finets, i ella, com que asco, que finets, i jo, és que estan finets, que asco, però que estiguen... Que asco tots. Jo és que sóc super poc maniós. Jo crec que vosaltres sou més I maniosos si en ja tot. tenen pèls ahí en això... És que vosaltres sou més maniosos que jo perquè jo tinc un dia me'n recordo que estàveu de festa per ahir en Agres i jo estava en el llit, jo ja estava en el pitjama posat, era estiu, i em vau dir ix, i jo vaig eixir al carrer, i es vam assentar en la cera a xerrar un rato, tu, Carlota i jo. I jo estava en el pitjama sentat en la cera, i jo no vaig pensar en res, i entonces Carlota enseguida va dir, és que tu estàs sentat en el pitjama en la cera, te s'embrutarà el pitjama i ara el gitaràs en aquest pitjama. Jo sóc super poc maniós per res. Ni pa parts del cos, ni pa coses d'aixes, la veritat. Ni pa una altra cosa, que és el que molta gent té mania de posar, per exemple, el volum de la tele ha d'estar a un número par. Jo també. Par no, però O que acaben 0 o 5, sí. És que això a mi pareix tan absurd, Jo també. tan absurd. I jo crec que això El també volum relació no també tant. en 6 en punt, o 6 en mitja, o 6 Això i també. quart, o 6 menys. El volum no tant. De començar, de dir, mira, ja Però comença a estudiar en punt. en punt, exacte. I quan te se passa I després estàs així, hasta en punt. I si te se passa... Un minut dius, ai, quart, va. Exacte. Això ho he fet jo moltes vegades. Jo I una altra vaig a cosa- les siestes, Me vaig a fan dormir deu hasta el xiques. quart. Vaig a dormir I hasta si el tal quart. ses i són i 16 dius, bueno, doncs Pues ja m'espera no a la vaig. mitja. Total. No, però una cosa... Ja només està demà. Jo no puc posar les alarmes a minuts que siguen sense 5 o 0. És que a mi això em És que jo resulta crec tan que ja- tonto. Jo soc sempre, és que tinc sempre la mateixa metodologia Estem de fora ja alarmes, de les manies, que són ja. menys quart, menys 5, i 5 i quart.
Jo, I tinc mira, examen quart. jo tinc alarmes a 53, a 59, a 57, a mi se és que no puc. Però el que volia dir era que, parlant de lo que has dit antes, jo no puc entrar al llit tampoc en roba bruta. Ja. Igual que no puc... A mi La jo. gent dorm molt fàcil en roba normal. Jo no puc dormir en roba normal. A mi I no. menos en calcetins. És algo que no soporte. La gent que dorm en calcetins és... Psicòpata. Per mi és... No, jo a voltes. No puc suportar-ho. És que en hivern tinc els peus gelats, però em poso els peucs hasta que vaig al moment de dormir-me, que me lleve. Però és que els peus no respiren en tot el dia. És que els peus no respiren, tu respires. Els peus respiren, les plantes de la pell respira per ací i per ahí. Jo lo I que per ací, note- I per ací, i per ací. Jo de normal no em poso calcetins, però el que note és que quan tinc molt de fred sí que me'ls pose. No és això el que note. El que note és que quan me'ls pose i m'alce és com si no hagueren descansat els peus. Que em fan mal els peus, tampoc m'alce. És roïn, és roïn. Quan A no han vos si te'ls respirat els poses de la peus. talla que no toca. Me'ls pose apretats, ben apretats. No, és roïn perquè els peus no respiren tot el dia perquè van coberts de sabates i si per la nit Pues has de fer No el mateix sirve. en l'habitació, obrir la finestra que té que respirar. A l'habitació. vull no dormir en la meva habitació. Ah, Poc es parla de poc es parla de la veig en mania dormir. de dormir en els gossos en el llit. Això és una mania que jo no Pues a mi, defensaré. jo crec que és un hàbit preciós. Jo volia dir una cosa que no té res que veure amb els gossos, però no sé com filar-ho. Pues jo volia dir una cosa que és que a lo millor s'ho dona compte que és una mania meua que és de fer... Quan Quique va dir algo que veig que no és el moment o que està tallant algú O que s'enredrà. faig aixina i dic calla I jo enseguida a la mojada. Ja. Perquè no m'agrada que em taquen. Home, però és que Jo tallo a la gent. jo sé Sí, que és sí, molt. Tens una mania en això també, eh? No, tanta. i tallar en una pujada de volum que és com... Saps? Però és que tinc molt potència vocal. Ja, per això, pues calla. Si tens potència vocal, calles i ja no l'has sentit, la potència. O que antes li donava molt d'asco quan jo feia així en els dits, que ara no... I ara ho tinc. fa ell en el vestid. No, jo ho he fet mentre estàvem parlant i està gravat. Estava així, fent així. I antes li donava un asco i ara... no M'encanta. Jo I també ho sobretot faig, els dits dels peus. La paletilla esquerra... Ensenya Espera, algo. vaig, Que asco. I la paletilla esquerra mogolló. Els dits dels peus, mogolló. paletilla, és com el nota que eres carnisser. I girar el coll qual zombi. O sigui, la gent em veu en classe i de sobte faig. Slombo. I fa rec. Ai, això no m'agrada. El dia que el quedes ahí, veurem què Desbloquejar-me. fas. Ja És està, que estigues... ho sabia. Bueno. Alguna manera més teniu? O vulgueu Bueno, jo, precisament... reprochar-se? Voleu tirar-se encara algo Algo a vol més? dir de mi? No. No. O de mi? podria. Ah, sí! Tinc una d'Iris. Ah, Que, sempre toca que a en mi. vez d'enxufar-se un calefactor per dutxar-se, s'enxufa el secador. El secador del moño. Pues mira que... No, que cosa més I poc en les pràctica. dutxes sempre es posen les mateixes 4 cançons, el mateix mes, 4 cançons. Sí, perquè es veu que dutxar-me a 42 graus no és suficient. Ha de ser un ritual que comença i acabe. Molt bé. Sí, bueno. Jo també em pose, Un mal hàbit. per dutxar-me, em pose en plan, me disc el temps que fa que estic dutxant-me en el número de cançons. Dic, Sí. També, jo també. més o menys 3 minuts, pues 3 per 3. Pues També 9 diuen minuts. que el so del secador em dona molta pa. Qui ho diu, Relaja això? moltíssim. Es diu que Ah, en els però bebès, a tu. en els bebès es diu que quan és un sonido blanco, el secador és un sonido blanco. Entonces lo que fa és que es relaja molt. I jo me recordo que en la etapa quan no era un bebè, quan Sí, era no a te'n l'institut i ma mare recordaries. s'alçava antes per dutxar-se, s'enxufava el secador i aquests 10 minuts del secador jo dormia. Era eso, sí. M'encanta escoltar algú secant-se. Jo, a mi m'agrada quan tinc mal de cap, bueno, quan tinc mal de cap Però això no són m'agrada. manies, per què estem Però parlant quan tinc mal de no cap, passa res. tinc la mania de... Quan tinc mal de cap, soles, tinc la mania de dutxar-me en tot apagat, amb la llum apagada, a oscures. Bueno, això ja és malaltia. Depressiu. No passa No, res. però apagues les llums i ja està. I Tot és poses sense Hello Darkness My Old No, Friend de fondo. o no poso música, és que a mi el so de l'aigua em relaja. Soles. Cada... Té unes manies. té unes manies, això és... Com per exemple, I I no les descobren manies el- no les curen els metges. les manies que ja no tenim, que teníem antes, que ja no tenim, són Ja. també part de la nostra existència. Sí. Jo me recorde quan acabàvem de banyar-se en la piscina i assecàvem i érem xicotets, entonces de normal, dur roba per canviar-te, i aquí que el canviaven de roba, es posava la roba i ja no volia que li caiguera ninguna gota. I a lo millor si tu encara no estàs sec del tot i li fas aixina, me recorde que s'enfadava un animal. Jo no me'n recordo. O quan anava a la playa i anava a la vora
a clavar els xancles dins l'aigua perquè estàvem arenoses. I és un I cercle que no després s'acabava mai. tenia que anar molt en cuidado en això, i si m'entrava arena... Impossible. Claro, pues ja me diràs. Impossible. Així, jo és que era com en la playa i la piscina... Era prou asqueroset. I Igual manies que tenia ja la no... mania que sols podia veure en un got que no fos el de ningú més que... És de veres. Ah, està ahí apuntat? Pues mira. Això és una mania que pot tindre justificació, no sé què, bacteris, etc, però... No, arriba és un que ha moment- sigut asqueroset un poquet. Asquerós. Sempre. És que asquerós. No, que No dona ell, asco, sí, sinó sinó que a que- ell li donen asco moltes coses. Que té asquets. O... Jo lo que no soporte és la tomaca feta, en plan... Igual que Cuina. una botifarra i la potroto, botifarra i la potroto des de ben xicotet ha sigut una cosa que no he soportat mai, en la Pues meva jo vida, tinc una mai. mania- Des de xicotet, I després la tomaca al forn o lo que siga no... De l'arròs al forn, per exemple. No, és que no. I la Jo tinc botifarra, una mania al en les forn, olives, és l'únic que tinc que dir. Però obsessió. A Claro, favor. és que de què estem parlant? De A favor. manies, obsessions, Ho vicis... pot ser a favor o en contra. Tu Pues a favor de jo ho les tinc olives, tot. 100%. Coses psicòtiques estem parlant ja al final. Ja, són... Que si algú està mirant-vos i mos diagnostica Sí, algo... pues tu en el sèsamo, les olives, i jo en la salsa barbacoa, És de veres. i... Jo no m'agrada gens, però jo crec que això és prou compartit, prou general, la fruta del roscón de Reyes, del tortell. A A mi sí que m'agrada. És que a vosaltres jo crec Jo que vaig són les veure- dues úniques persones que no mos agrada. Aitana diu que també li agrada. Pues no ho entenc. Jo vaig veure un TikTok d'una persona explicant que feia un tros de fruta confitar ahí. És que això és asquerós. Verd! Verd quina fruta és? Perquè això no és... Pera. Pera no és... La pera no és verda per Ciruelo. dins. El ciruelo, això s'ha de processar molt perquè ells que això colma. Ja te'l passaré i veuràs que xulo. Jo a mi m'agrada. A mi m'agrada. Lo que no Això és m'agrada, per asquerós. exemple, és la Fastigós. crema del roscón. A mi el roscón de crema, no. A més que tot això... Poc es parla de l'associació que tinc jo ara en el puerro, que no sé com es diu Porro. porro. Ai, porro. M'agraden els porros. Ai, porro, es diu, crec. Ai, porro. Pues m'agrada l'ai porro. Al porro. Per favor, Jo talleu-se ve així de a família. trossets i feu-se-lo com si fora ceba, però en comptes de ceba en menges un poc de porro. I està... T'hauràs de fer un Els Instagram de porros foodie. estan superbons. Fes un Instagram de foodie. Fumetes. El sushi, per exemple, és una cosa que... Que vos bo! Que us encanta. Jo sé, Fem sushi, per favor. però jo però intente vull que m'agrade, però a mi Ell no m'agrada el intenta, peix. Jo intente que m'agrade, jo provo i dic, jo això si m'agradara, m'agradaria molt, però és que és impossible que m'agrade. Tu agarra, hi ha una hora rosegant l'arròs, per l'amor de Déu, que està bo l'arròs, està bo tot per separat, però hi ha una hora en el possible, no Jo, m'agrada, és impossible. de comida asiática lo que tengo un bici son los guioces. Es algo Comida que no- asiática. Jo tinc un bici en el jengibre ixe i el wasabi, ara mateixa. Ella mogolló. M'agrada molt. Lo que sí que em passa, que li passa jo crec que a molta gent, és quan l'ordenador, sobretot en tecnologies, quan poso cargando o que s'estàs esperant a que isca algo, jo tanque els ulls. Ah, Fa, de veres. fa que es carregui més ràpid. Fas jo força faig. aixina i dius, a veure si aixina quan es obri, O ja està. em despiste. Tiri. Mare meva, Com si el mòbil estigués Pues dient. també. Jo això també ho faig, tu això no ho fas? No. No ho fa? No tancar els ulls mentre Quan està carrega. carregant-se un joc i tu dius, vaig a fer aixina. I aixina, No. quan mire ja Jo ho estarà. feia en la Nintendo quan el meu germà s'havia de passar lo més difícil en el pet shop ixo dels gossos. Nintendogs. Nintendogs, ell es passava, jo ensenyava al gos a sentar-se, no sé què nosaltres, i ell feia els concursos, entonces jo tancava els ulls i quan ell em dia, ja m'ho ha passat, jo, què bé? I ja està, però en això no. I ara anem a passar A la secció d'avui. a la nostra col·laboradora. Teresa. Que avui toca d'ella. Ole, hola. Què Potser tal? la de algo, tio. Bueno, avui vinc en un complement nou perquè Iris i jo es compràvem moltes coses iguals i este és una d'elles. És de veres, jo això no se no ho tinc, jo normalment ho perc. Jo vinc així a reivindicar el menjar en la boca oberta. Jo penso que la gent ara està tornant a la moda ixa. La gent no diu als seus fills que ha de menjar en la boca tanca, ¿vale? Que són els teus fills, que és Balsmont, però fan ruïdo en la boca. Sí. Entonces has de dir-ho. Cada I- volta n'hi ha més gent, eh? Sí, però perquè no es diu. Entonces jo vinc a reivindicar que molesta i que per educació s'ha de menjar, no per educació, sinó per manies d'altres, has de menjar en la boca Però tanca. és que si els fills, els seus pares mengen en la boca oberta i els fills dels fills mengen en la boca oberta... Pues i no els tingues dels fills, és que pues no mengeu en la tingues boca oberta, fills. I selecció- és la conclusió. Selecció No és- natural. Selecció tingueu natural. No tingueu fills. És que Això sí que mengeu és en la de boca veres, oberta. veus? Aquí, que ja ho saps. Jo no vull tenir fills. Menos mal, Motiu. perquè si no estaria massa de cosas. No, intentaria educar-los bé perquè tindrien unes ties bones. Vale. I tu ja hagueres après. Unes ties bones. I jo tinc la mania de que quan jo em posa l'alarma a -10 i
tinc la mania de que la seguir sonando, ¿no? Y entonces sé que cada 10 minuts he de canviar de cosa que estic fent. Claro, que tu Saps? t'alces en la primera alarma, però la deixes seguir. Sonant, entonces sé que als 10 minuts estic en la cuina fent-me l'esmorzar. Deixes l'alarma sonant? Als 10, altres 10 minuts. Posa, seguir sonant. Posponer. Ah, posponer. Jo dic- Posposar. Però ja estic alçat i estic fent coses, entonces sé que a cada 10 minuts No me estic passa. fent X. Ah, No, mira, això és pues lo que bueno, jo. és una bona tàctica. I tinc una molta mania en els mocadors. De paper, de mocar-se? Tinc mania en que si no tenen 3 capes no puc mocar-me en aquests mocadors. Jo vaig a la psicòloga i és d'una capa i no puc. És que I això- he de dormir els meus mocadors. Jo tinc una mania que no porto mai mocadors i sempre li demana Teresa o a Ramon. Ella no du mai mocaors. Però perquè a nosaltres ens van No, ensenyar dus- a dur mocadors, Aitana també sap a qui li ha de demanar i més demana a mi. Jo sempre- Jo sempre a Ramon si està, i si no... O sea, pense, les claus de casa per tornar, perquè això és preciós. Mocadors pa mi i mocadors pa Iris. I ja està. I ja està, i la cartera Tu eres va. mal de mocadors, però jo Carretera també no. no. Plaus. I jo, respecte a caminar en els rajols, a mi m'agrada quan són rajols així, Posar un peu així, no? Sí, jo això també. Per no pareixer gens... Pitjor, és que és pitjor Jo encara. també ho faig això, així. Más difícil todavía. I diu, este rajol és de la meva talla de peu. Claro. Este rajol és de la 38, saps? I això es pensa mentre uno camina, que pareix que estiga pensant en... No, pues Té està molt pensant, de està mèrit, treballant el cervell. Té molt de mèrit. I aquestes són les meves manies, no les curen Molt els bé. metges ni... Ara l'hamburguesament. I segur que en tenim moltes Ai, més. que no me podia veure. Segur que en tenim moltes més i no se'n recordem. Segur, Jo en segur. tinc molt de segur. I Ramon ha dit que no en té, però... Digues alguna? Jo no li'n trobe. Pues és, quan tu estàs... Per exemple, Fer tard, lo de la mania de fer tard. I Jo però som molt polento. impuntual. que vaig llegir una volta, no sé si ho heu dit Que es fer així, tard des de listos. que fer tard és de persones intel·ligents. I a mi em quadren, perquè mira, Gonçalín? Quique, Ramon, Aitana. Gonçalín, Aitana, Maria Bas... Elena Ferrús. Elena Ferrús, No, totes Aitana. aquestes persones són A que intel·ligents. Elena Ferrús no parlem de la tardança d'Elena Ferrús, perquè és Quan vinga ella... 2 hores. Bueno, passem a l'embarbussament, que si no... mos Vale, va. liarà la cosa. Duc un embarbussament per embarbusamentistes, d'aixes. Nosaltres professionals. No jo. A tu? A tu, la professional, clar. Diu, els embarbussaments embarbussen a la gent. Si no embarbussaren a la gent, ja no serien embarbussaments. Els embarbussaments embarbussen a la gent. Si no embarbussaren a la gent, no serien embarbussaments. Està claríssim. Els embarbussaments embarbussen a la gent. Si no embarbussaren a la gent, no serien embarbussaments. Els embarbussaments embarbussen a la gent. Si no embarbussaren a la gent, no serien embarbussaments. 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 Molt bé, me l'has de donar bé. No sé? Genial. Ara tu sense llegir-lo, va. I això és el que m'havia après de memòria, l'únic és que la A meva veure. memòria és a corto plazo. Entonces, Molt A veure, bé. a veure. Dis-ho. Els embarbussaments... els embarbussaments embarbussen a la gent. Si no embarbussaren a la gent, ja no serien embarbussaments. Molt bé. Molt bé. Gens de gent té, en general el gerent gens gentil amb la gent. Jo no sé fer-lo esto, no molt, eh? No m'entens res, ni una paraula. Gens de gent té, en general, el gerent gens gentil amb la gent. És que Jo no, crec que jo no té vaig a sentit. fer-ho, Gent- negue. Gens És de gent, d'on té, ser. en general, el gerent, gens gentil Amb la gent. amb la gent. Molt bé. No sé el que heu dit. Quan comptes, compta quants comptes, No, perquè no. si no portes el compte de quants comptes, mai sabràs quants comptes pots comptar i perdràs el compte. Este m'agrada, veus? Però Però el saps dir... No, perquè no me'l sé de memòria. És que jo no me'l sé de memòria, jo el llit. Quan comptes, comptes uno. Porta el compte de quants comptes has comptat. Al final, La quina finalitat- és la... Comptar. Perquè si no comptes els La comptes... moraleja. La moraleja de l'embarbussament què és? Que comptes, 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 que És que comptes, que comptes. Comptes els comptes que comptes, ja està. I ja està. Pues zero. Mira més Molt fàcil. bé. No comptes cada compte i acabes antes. Això Pues sí sí, que bueno, és. xics, hasta així la meva secció. Moltes Molt bé. gràcies. Jo he Encantada de notat. conèixer-vos. Igualment, Vale. hasta l'altra que Adéu. volta que és veritat. L'altra... Ara passem a la secció final de... A veure què mos conta Iris. Va. Per Primer de conèixer-la tot- un poc més. L'objecte que has Ah, portat. l'objecte. Bueno. A part del Siri. A part del Siri. Però el Siri me l'enduc, eh? No, sí. O el voleu vosaltres? No, dos, no patis, dos. que això és molt car. Qui em conega sabrà d'este objecte. La mania. Que l'he trobat. Va ser una mania fa un temps. Fa un temps. Prou de Prou temps. lluny. Que, que es va escampar, però és Que es la va mania... escampar, tinc que es dir-te, que va ser escampar moltíssim. influenciable. Influencer, tu, per una temporada. Això és una mania Estate quiet. de tindre algo en les mans i saxar-ho al ritme de la música. Exacte, Si vols perquè que tu un- imagina't, estàs en una disco mòbil o una això, tu saps això el joc que dona? Això? Moltíssim. Tu saps això el que en els goig que ha caigut? El poses en el play, fas la Bueno, risa... tinc una anècdota que me se va trencar un dia tirant ahí al cel, va caure en terra, normal, i es va trencar. Entonces, lo que vam dir és de fer-se un xupito en
en les dues parts, crec que era Irene i jo, i se lo van fer de casalla i mos va sentar mal, Sí, perquè que jo per? crec que això tenia pedra dins, o sigui, té pedra dins, Pedrete. i crec que no sé lo que és, però és negra. I jo, sense llevar-lo ni res, ala, xupito ahí, pa dins, i després ho van putar i ja està. Ara, un acudit. Un acudit. A mi m'agraden dos que són molt curtes. Puc contar Sí, els dos? sí, fa molta risa. Diu, mamà, puc prendre l'ibuprofeno en diarrea? I li diu, home, jo m'ho prenc en aigua, tu ja veurem. I l'altre diu, tu ja veurem, no, tu sabràs, no? Tu sabràs. I l'altre diu, Això mamà, tot el rato contant-lo per ahí. puc banyar-me en diarrea? I li diu, dutxar-me? Pues dutxar-me. Puc dutxar-me en diarrea? I diu, si en tens prou? I ja està. Ronda ràpida. Ole, Ai, mare, que nervis. àudio Vale. o sticker preferit de WhatsApp. A veure, n'hi ha un sticker, és que m'agraden les dues coses. Vale. Vale? Però en tens una de cada? Les meves amigues es burlen de mi perquè a mi m'agrada molt enviar de pililes, ¿vale? Sí, molt. Em fa molta risa Un perquè pililó, un gos. m'agrada banalitzar i fer risa d'un tros de carn. Exacte. I em pareix que les pililes són gracioses, les tules. Les tu les lleves. A veure si jo se'n puja de sempre castanya envio oscura. de les pililes, però en este cas vaig a parlar d'un... Ja que heu dit, m'heu pronunciat a mi en els stickers, tinc uno de Quique que el gaste moltíssim perquè és que quadren tot, que és el de Zuix Aixina. Però em podria dir mils perquè m'agraden tots. Següent cosa, famós que el cau mal, o famosa? O famose? En el podcast de Montse, perquè, com ella diu, hi ha moltes coses que tenim en comú, i justament, antes de dir-ho ella en el podcast que vaig veure eixe dimecres, sabia que anava a dir eixe i jo ja el tenia pensat de antes. Que era Pablo Motos. Que era Pablo Motos. I vaig a tornar-ho a dir, perquè crec que se ho mereix, que més no. d'una persona, diguem que... Però vamos, que podria dir mils, Dels cantants estos que porten així en les ulleretes, són tots iguals, i això també. No sé ni els noms, però Jo tampoc, no sé de què es parlant, però sí. Reggaetoneros, el referís ella. Reggaetoneros? Reggaetoneros. Don Patricio i coses Sí, d'aixes? sí, tots això, sí. Don Omar? Em dona igual, El pobre tots. home, Don Omar deu d'estar ja en l'altre barri, no? O què fa? El Omar, Què? quin Omar? Don Omar. No sé qui El de és. Danza Kuduro. Però tio. Omar també em cau. No cal que tu digues tan a prop. És perquè quede claret. Vale, si hagueres de seguir una persona a Instagram només, a qui seguiries? Jo coincidís, com soc la germana influent del meu germà xicotet, que ho va dir ell antes, però jo ja ho havia pensat, és Judit Tirant. Sí, però jo la seguia antes que vosaltres. I jo la seguia, claro, però ara s'ha posat a fer podcast que us els recomanem perquè I la són molt seguís des de xulos. farà prou anys. Però és que a més, ara té un gosset que li diuen Pedrito, Que mono. És que és increïble. que jo seguiria antes a Pedrito. Que... Arroba vaya un Pedrito, es diu el conter. Vale, paraula preferida. Vale, totes les paraules que tinguen ella ja m'agraden de per si, però n'hi ha una que es diu garbella o garbell. Garbella. Garbell no existeix. Garbell també. Pues m'agrada A mi garbell. lo que no existeix és garbella. Garbellar. Garbellar. Bueno, pues m'agrada molt. També m'agrada la paraula malícia. Malícia és que la dius... És que això em fa malícia. I és que està fet a posta perquè... Perquè Dona dona malícia. malícia. La paraula en Ok. si és malícia. Maliciosa. I després pues, també m'agrada la paraula nyora i admetla, que vaig parlar amb tu un dia, que no sé com s'escriu. Ametlla. Que té moltes formes d'escriure, no? I de pronunciar-se. Admetlla. I la recomanació musical? Vale, en esta també se va encolar la setmana esta que va vindre Montse, que també va dir i recomanar Marala. Mos agrada molt a les dos i les heu d'escoltar perquè són boníssimes. Però jo fa mesos que vos ha donat la tabarra a tots de que Pep Botifarra va treure un disc que es diu Sí, Ja ve l'hem l'aire. sentit. Calla! Ja ve Que l'aire. m'agrada molt. Vale. Pep Botifarra va treure un àlbum que es diu Ja ve l'aire, que ha col·laborat, bueno, totes les dones han col·laborat, bueno, ell ha col·laborat en el seu disco en totes les dones que canten música tradicional, com alguna d'elles és Judit Nederman i Maria Arnal, i són molt xules, heu d'escoltar el disc sencer. Jo li l'he regalat a ma mare pel seu aniversari. No li has regalat encara. No li he regalat encara. Però Però és que quan s'eixirà el s'emitisca, 22 de Ella ja ho març. sabrà. Sí. Vale. Dit tot això, Ens despedim ja, no? ens acomiadem de tots Ja està? vosaltres. Jo crec que Ja sí. està tot. Te s'ha quedat algo a pedir? Jo No. crec que s'han quedat a gust. A gustíssim. S'han quedat a gust. A gusto com un arbusto. Com un arbust. Més a gust que un arbust. L'enhorabona per el podcast este. L'enhorabona que a tu dure- per vindre. Que dure molt. Enhorabona tu per vindre molt. I a tu també per És vindre. mereix- és... Hey! Ha! Ale! Ah, que us donen per Besito. cul. Adéu-siau. Adéu. Va, anem a cantar una cançoneta. Vols explicar-li el context? Ah, esta cançoneta que anem a cantar, que m'acaba d'enterar, és una cançó que vam fer quan anàvem a l'institut i la va fer el nostre mestre de castellà que li diuen Antoni. Antoni. També segur meu. Antoni. És Antoni. És Antoni. És Bueno. un altre.
Pues això, que el volem molt, fa molt de temps que no el veiem, però saludos. La cançó ja estava feta, Era la va fer també. Claro. Era la cançó de Nocilla. Però nosaltres la vam, per anar a un concurs, la vam canviar un poquet. Vau fer una coreografia estupenda i tot. I un unes videoclip. segones veus i tot, bueno, Quin espectacular. número vau quedar en el concurs? No sabem. Quarts o tercers? No, no tan bé. No, però va eixir bé, La qüestió és que anem a cantar. La Vale. veritat... Vale. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida y ser feliz. Nada como una sonrisa para poder soñar, para que este día vaya genial, porque lo bueno es compartir, disfrutar la vida y ser feliz. Algo único de verdad. Que no te hace realidad. Un momento. Nocilla patrocina! Ja està bé! Ale, au. Besitos a tots!